Puntejava segments destriant entre els vents i les tènues finestres. Destriaves el pas tot desfent el compàs i les 1000 processons. I jo amb cara de pal pensant ai tant se val visca la trajectòria. Sense pena ni glòria caic damunt del coixí, perfum de romaní. La cadera em reté, però el meu somni és lleuger com la teva silueta. La rotllana decreix i jo amb cara de peix bullit se'm pronuncia. Més bonica que el riu dansant vora la mar, carícies i meandres. Em despullo de mandres i goso mostrar-te la llum del meu far. Gira, gira embolcallant, aura plena i canviant, sense obstacles ni crosses. La cadena és diamant i jo vaig filtrejant, revolta i quietud. I si el dia m'empeny, guardo tot el meu seny, presumida capseta. Cada mot és barqueta, navegant mar endins, ballarina dels camins, ballarina